El Port de Barcelona està dibuixant el port del futur amb una profunda transformació del Port Vell, la seva àrea ciutadana, amb 25 actuacions que han implicat més de 120 milions d'euros d'inversió público-privada. La transformació ha obert nous espais pels ciutadans, com la nova Rambla del Rompeoles, amb el nou edifici Mirador. Al mateix temps que es completava la urbanització de la Bocana Nord, també s'ha restaurat l'espatller de la Bocana Nord, malmès pel pas del temps i l'onatge, i s'ha allargat l'espigó de Sant Sebastià per protegir millor la platja de la Barceloneta dels temporals. S'ha estrenat un servei de bus nàutic que connecta el moll de Drassanes i el de Llevant amb vaixells impulsats amb energia renovable. L'Institut de Nàutica de Barcelona ha concentrat la seva activitat en els edificis FAR i ESCAR, que s'han ampliat i acullen nous tallers de formació professional en el sector de la nàutica. La inversió pública més gran s'ha destinat a remodelar el moll de pescadors, on ara llueix una nova llotja. Aquesta reurbanització obre l'espai a tota la ciutadania i apropa la tradició pesquera als barcelonins. Les obres també han habilitat zones en desús i alliberades gràcies a la reorganització de l'activitat marítima. S'ha obert el moll de Drassanes, després de traslladar l'operativa de ferris al moll adossat. Amb aquestes actuacions s'obre un espai públic molt important que connecta directament la Rambla amb el port. El Port de Barcelona ha treballat per protegir i restaurar el patrimoni. La rehabilitació de l'edifici del Portal de la Pau ha permès recuperar la seva estructura original i obrirà al públic com un centre de divulgació sobre el port, mentre el Palau de Mar ha renovat la seva il·luminació exterior. Els tinglados del Moll Oriental estan cridats a esdevenir uns edificis icònics de l'àmbit marítim barceloní. Es tracta d'un conjunt de 4 edificis de principis del segle XX que, un cop recuperats, han esdevingut un espai polivalent per a esdeveniments culturals i actes diversos. Al Moll Barcelona, la Torre de Jaume I ja llueix reformada i el World Trade Center ha celebrat el seu 25è aniversari amb una reforma profunda per esdevenir un edifici sostenible. 3 dels espais més populars del Port Vell s'han renovat amb una important inversió privada: el Club Natació Barcelona, el Mare Magnum i l'Aquàrium. I també ho ha fet Marina Port Vell. La celebració de la 37a edició de la Copa Amèrica de Vela ha estat el revulsiu per agilitzar moltes d'aquestes actuacions. Abans de la competició, es van enderrocar l'edifici de l'antic Cinesa i la nau de l'antiga FNOV dins del Barcelona Nautic Center. També es va obrir l'America's Cup Experience en l'antic cinema IMAX. Però la transformació del Port Vell també ha estat tecnològica, millorant la seva connectivitat amb una nova xarxa 5G i desplegant millors connexions de fibra òptica, permetent disposar d'un nou centre de coordinació de seguretat i gestió de les emergències, equipat amb la darrera tecnologia. Aquestes actuacions són només un punt de partida cap al Port Vell del futur. Un referent local i global de port ciutadà diversificat, innovador i sostenible.